A penes a 4 quilòmetres d'on senyoreja la serra que dona nom a la comarca, Ador i Palma han acollit l'edició d'enguany de la Trobada d'Escoles en Valencià de la Safor. Milers de persones han participat en esta festa per la llengua que organitza Escola Valenciana. Estem relatant-los el que està passant en esta ciutat, en esta conurbació de dos pobles, que és Ador i que és Palma. Estem en la 30a trobada d'escoles en valencià. Juntament amb la part reivindicativa, nombroses activitats, jocs tradicionals, tallers per a la xicalla i paradetes per a grans i menuts, entre elles la d'ESTPB. El sindicat, amb la seva presència, referma el compromís amb els valors que inspiren les trobades. Nosaltres, com sempre, al costat de l'escola, sempre defensant l'escola en valencià, l'escola pública i de qualitat. Estem molt contentes de la participació de les famílies i dels més menuts i menudes en les trobades. La setmana que ve serà el torn de les trobades de la Vall d'Albaida, l'Horta Sud i el Camp de Morvedre.